Va escriure Shakespeare: la mirada és el llenguatge del cor. La mirada compassiva. El viatge fotogràfic a Bolívia, de Tino Soriano. Escoltem a l'abadessa d'un monestir budista al Canadà. La veritable compassió no consisteix a desitjar ajudar aquells més desafortunats que nosaltres, sinó a adonar-nos del nostre parentiu amb tots els éssers. Aquestes paraules descriuen amb precisió la mirada dels extraordinaris fotògrafs que en uns o altres moments han acompanyat a les nostres comissions als territoris en què Ulls del Món lluita contra la ceguesa habitable. Manel Esclusa va viatjar amb Ulls del Món als campaments de refugiats del Sàhara. Les seves imatges componen un commovedor relat sobre la vida i els ulls dels fills dels núvols. Núria Andreu també ens va acompanyar al desert. Seguint els pacients, ens va obrir a tots els ulls a la desolació i la necessitat extrema d'aquells territoris. A Elisenda Pons li devem impagables imatges del nostre treball a Bolívia i Moçambic, que ens han permès compartir aquelles realitats amb molta gent. Gabor Bene, fotògraf cec, va fer la proesa d'ocupar-se de la direcció de fotografia d'un curt als afores de La Paz. En l'estiu de 2016, Tino Soriano, un dels més reconeguts fotògrafs del nostre país a nivell internacional, va viatjar amb Ulls del Món a diverses localitats de la geografia boliviana, revelant-nos a la seva volta les ombres i la llum de la duríssima realitat oftalmològica que la nostra fundació tracta d'atacar amb totes les seves forces. Esperem no trigar a fer una difusió generosa del seu extraordinari treball. En qualsevol cas, aquí teniu en rigorosa primícia un avanç d'aquest extens reportatge. Vet aquí la mirada empàtica i impagable de Tino Soriano, qui ens diu detenir-se, romandre minuts o potser hores en un mateix lloc, esperant que el temps desvetlli els secrets furtius. És el tribut que paguen els que busquen captar l'essència i no es conformen amb la presència de les coses. Ulls del Món.